Som Mobilitat és una cooperativa de consum que neix amb l'objectiu de passar a un model de mobilitat més sostenible. Fomentem els desplaçaments a peu, en bicicleta o transport públic. Quan això no sigui possible, fomentem l'ús del vehicle elèctric i compartit. El nostre objectiu és crear una xarxa d'aparcaments de vehicles elèctrics compartits arreu de Catalunya per alliberar l'espai públic i tots els vehicles que oferim, sempre elèctrics, estan a disposició de particulars, entitats, empreses i administracions locals. Nosaltres oferim vehicles elèctrics i compartits, alliberem espai de la via pública. A més, els cotxes elèctrics generen moltes menys emissions de CO2 a l'atmosfera, es redueix la contaminació acústica i, per tant, afavorim que els espais de la ciutat siguin per viure-hi i no per transitar-hi amb els cotxes de cadascú.